Jo em dic Joel Ribalta, sóc el tècnic d'esports de Bellver de Cerdanya i aquesta és la 19a edició de la Fira Pirineu Esport i Natura. La fira té dos espais, una zona més d'exposició on s'intenta promocionar tota la part d'esport i natura de la comarca i de la zona i Pirineus, i una segona part que és el mercat d'esquí d'ocasió, que s'organitza pel Club d'Esquí Bellver i que l'objectiu principal és aconseguir diners per la resta de la temporada. El qui ens porta el material diu el que vol fer. Si porta un esquí i en vol fer 50 euros, nosaltres el posem a vendre 60. I el club es queda 10 euros i amb aquest marge que ens quedem el dediquem per ajudar tots els nens que estan en competició, els subvencionem el 50% del bus blanc als socis